Benvinguts a un nou videotutorial. Avui veurem els formularis de Google. Per accedir a ells, en aquest cas, si apretem el botó d'aplicacions, veurem que no hi és. Hem d'anar al Drive i seleccionar un document nou, més i formularis. Així podem accedir a ells. Un cop a dins, podem posar el títol del formulari i una breu explicació. Pensar que els formularis s'estan utilitzant per fer enquestes, per fer fins i tot exàmens en el món educatiu, són molt útils. Primer de tot, a la part esquerra posem la pregunta i moltes vegades, segons el que escrivim, ja ens proposa quin tipus de resposta. A sota tenim el botó de duplicar, que ens fa una còpia exacta de la pregunta que tenim, per així agilitzar la feina, el botó suprimir i també marcar-la com a obligatòria. Això és important si volem que aquest valor de la resposta sempre s'hagi d'omplir. A vegades, un cop posem una nova pregunta, ell mateix, en funció del que posem, ens fa propostes. Com per exemple, quan hem escrit edat, ens demana si volem fer una verificació de número. Què significa? Que si la persona que està omplint el formulari, per exemple, si un usuari o usuària escriu un nom o alguna cosa amb lletres, ell no li acceptaria. Automàticament li donaria el missatge d'error, perquè el que espera aquí és algun tipus de número. Com hem vist, es poden fer altres tipus de comprovacions. Si apretem el botó més, automàticament ens crea una nova pregunta. Aquí tenim els tipus de resposta. Simplement és anar-les provant. Tenim selecció múltiple, caselles de selecció per poder seleccionar més d'una opció. Al final és anar provant què ens convé més. Ara hem seleccionat pujada d'un fitxer. És una opció molt útil si el que volem és una enquesta o un formulari per la presentada d'un projecte. Podem triar quants arxius poden pujar, el tipus d'arxiu i el tamany màxim. Si volem, podem ordenar les preguntes. Simplement hem d'anar amb el ratolí i a sobre dels 6 puntets que tenim a la part central, apretant el botó esquerre, els podrem arrossegar, com ara veurem. Ara hem apretat l'opció de títol. Això ens permet crear durant l'enquesta o el formulari seccions amb algun títol més gros. Així accentuem si hi ha alguna modificació del que estem fent o volem donar èmfasi a una nova etapa de l'enquesta. Els títols tenen l'opció de descripció. Ara el que hem fet és suprimir-lo perquè només hi hagi un títol concret. Ara anirem a l'última opció, que és afegeix una secció. Seria com si ho tinguéssim en fulls, passar de pàgina, amb l'avantatge que podem triar fins i tot a la pàgina que hem de passar en funció del que responguem. Però això seria per un altre videotutorial. Ara el que farem serà passar a la següent secció. Imagineu-vos que l'usuari està escrivint, respon a les preguntes i a sota de tot hi ha el botó següent. D'aquesta manera passaria a aquesta nova secció. A dins de les preguntes podem afegir imatges. Ara inserirem una imatge i aquí veiem totes les opcions, des de penjar-les, des d'una càmera, del propi portàtil, fotos que ja tinguem al nostre Google Fotos, des del Drive, fins i tot cercar-les. Les seleccionem i s'afegirà. També podem fer afegir imatge per la part de la dreta amb el mateix procés, però hi ha una petita diferència.
l'imatge anterior estava dins d'una pregunta i aquesta, concretament, el que fa és quedar com si fos introductòria d'alguna cosa concreta. Només té l'opció de títol i prou. El mateix passa amb l'opció de vídeo. Podem seleccionar directament pel YouTube o amb una URL. L'afegim i tindrem el vídeo que hem volgut buscar a dins del formulari. Passaria el mateix, seria un vídeo introductori o un vídeo explicatiu. El podem modificar en tamany i moure com podem observar dins del formulari. Ara modificarem l'aparença del formulari. Per fer-ho, anem a la part superior i això que sembla una paleta podem triar els colors, que a més ens predefineix en funció del color que triem, canviar la lletra i fins i tot triar una imatge per la capçalera. En podem triar de predefinides o fins i tot penjar-les o del nostre Google Fotos. Un cop fet, si anem a això que sembla un ull, veurem com quedaria el nostre formulari, és a dir, com l'usuari o l'usuària veuria el formulari. Un cop el tenim fet, hem d'anar a respostes, perquè no tenim cap document. L'hem de crear, apretem la icona que sembla de Google Sheets, li diem que creï un de nou, i el que fa és crear-nos un document amb el títol de totes les preguntes que hem creat i amb una marca de temps per saber a l'hora que s'ha emplenat, i així anirà recollint les respostes dels usuaris i usuàries. També podem activar i desactivar que el formulari les accepti o no. És una opció útil per si volem mantenir aquest mateix enllaç compartit, que crearem després. Després, en els 3 puntets, tenim l'opció de que ens enviï una notificació cada cop que algú respongui, i a la part de baix de tot suprimeix totes les respostes. Molt útil per si el volem reutilitzar. A la dent dentada tenim registre de les adreces electròniques. És molt útil per si volem enviar una còpia de les respostes que ha fet l'usuari o l'usuària al seu correu. També, registrant les adreces de correu, podem limitar a una sola resposta al formulari per cada persona. Les dues últimes opcions és poder editar les respostes i després mostrar uns gràfics estadístics. Per últim, a baix de tot, com hem creat una pregunta per pujar un arxiu, podem modificar el tamany límit del total dels arxius que penjarem. A l'apartat del mig, presentació, són paràmetres de visualització del formulari, com que mostri una barra de progrés, que mostri un enllaç per tornar a emplenar o ordenar les preguntes aleatòriament. I l'opció de més a la dreta seria per convertir aquest formulari en un petit examen, format test. Aquesta opció l'hauríem de veure en un altre videotutorial. Ara, coses a tenir en compte. Primer, compartir. Anem als 3 puntets i fem el procés de compartir. D'aquesta manera, a les persones que afegim podran editar aquest formulari. No és el mateix que l'opció envia que farem ara. L'opció envia serveix per enviar el formulari i que l'usuària o l'usuari el puguin emplenar, no editar. També podem afegir a persones que vulguem compartir el formulari a la part inferior de l'esquerra en color blau, que posa afegeix col·laboradors. Podem enviar el formulari per correu, l'opció del mig que és mitjançant un enllaç, que sempre recomanem escurçar-lo, copiem i enganxem on vulguem, compartir per xarxes socials si les tenim configurades, Facebook i Twitter, i a més podem tornar a activar el registre de correus si volguéssim. Un cop ho tenim, copiem l'enllaç o ho compartim via xarxes socials i ja estarà. Esperem que us hagi agradat. Fins aviat!